Des de l'Institut Municipal de Promoció de la Ciutat de l'Ajuntament d'Olot, avui presentem juntament amb la FES per aquest any 2013 19 sessions que van de febrer a desembre, que són per a emprenedors. Aquestes sessions són gratuïtes i estan subvencionades per l'Ajuntament d'Olot. Aquestes sessions el que pretenen és reforçar un objectiu de ciutat, com és la creació d'autoocupació, en uns moments en què l'atur ens preocupa molt i que cal fer tots els esforços que es pugui des de l'Ajuntament per minorar-lo. L'any passat es van donar aquests cursos ja des de la FES, va ser una formació similar. En aquests cursos van participar 189 persones i que van registrar 369 inscripcions. Això vol dir que va haver molta gent que va repetir tres vegades en els mateixos cursos amb sessions diferents. Per poder s'acollir amb aquest servei d'emprenedoria que donem, s'ha de demanar hora a l'Institut Municipal de Promoció i per inscriure's en aquest seminari s'han de posar en contacte amb la FES, que des d'allà els inscriuen, encara que sigui gratuït, cal inscripció. El que hem previst per aquest any són 19 sessions, és un programa força similar al que fèiem l'any passat, l'hem incrementat a 4 sessions més, sobretot tenint en compte les opinions dels propis alumnes de l'any anterior. Aquesta és la setena edició anual, és un programa que ha anat evolucionant molt i que intentem ajustar cada any també a com estan els mercats i també a les pròpies expectatives de les persones emprenedores. Així, el que hem fet aquest any és, són 19 sessions que té sentit que una persona que vulgui començar les faci totes, però també té molt sentit que hi hagi una persona que vulgui fer-ne només una. I per tant, és un programa obert i completament lliure perquè cadascú faci el que cregui convenient. En aquest sentit, hi ha gent que s'hi apunta perquè vol muntar una empresa i no ho ha fet mai, hi ha gent que té una empresa i que la té consolidada però que vol obrir noves vies de negoci. I per tant, hi haurà temes concrets que en el moment en què va començar o no els va tenir en compte, o no existien, o no li calien, i que ara per aquesta nova línia de negoci doncs li convé i per tant els pot trobar en aquest programa. De manera que en l'aula s'hi barreja gent que no en té ni idea de com posar-s'hi per crear una empresa, a gent que sí, que té molta experiència i que per tant, fins i tot a les pauses i en els debats, es poden generar converses i lligams enriquidors. Una mica el programa que tenim previst per aquest any l'hem agrupat conceptualment. La gent pot venir quan vulgui, al moment que tingui l'idea, doncs apuntar-se. Amb el ben entès que l'any que ve segurament farem un programa molt similar. Però aquest any hem començat cronològicament, de manera que les primeres sessions són com prèvies a la creació, com test d'autoavaluació, jo que no he creat cap empresa, com m'hi puc posar en aquest terreny, quines capacitats tinc i quines no tinc i hauria de reforçar. Aquest, per exemple, seria un dels temes previs que es tocaran. O en aquest mercat econòmic que tenim ara tan fluctuant, jo com a possible autònom, què podria fer? Doncs, quins nínxols de negoci hi ha expectatives de creixement en els propers anys? Aquest és un altre dels temes. Després hi ha un bloc de pròpiament de com crear l'empresa. Des de crear un pla d'empresa, que aniria molt més enllà de fer simplement un document per anar al banc a demanar crèdit, perquè ja saben que això és molt complicat. Es tractaria de fer un pla d'empresa realment per estudiar la viabilitat d'un negoci. Per tant, també una altra sessió de com fer estudis de mercat, que hi ha quins són els meus competidors i com integrar-me en el mercat, quina forma jurídica, una cosa que preocupa molt, quin és el règim d'autònoms, què significa ser autònom, i per tant, una formació d'aquest tipus és de les que va tenir més èxit l'any passat. Després tot un mòdul de 6 sessions de gestió, des de màrqueting, innovació, prospecció, negociació amb els clients, temes pròpiament de gestió empresarials. Un altre bloc de temes d'internet i comunicació, i per tant, com utilitzar la pàgina web, com tractar la imatge de l'empresa, com utilitzar les xarxes socials i com no utilitzar-les. I una novetat d'aquest any és, i això ve a demanda de l'any passat, un dia específic per parlar del Facebook i del Twitter per l'empresa, no des de nivell personal, sinó específicament com utilitzar el Facebook i com no utilitzar-lo. I finalment, per tancar el cicle, 3 sessions més que són molt importants i que possiblement són les que fan més mandra, com la fiscalitat, com fer una declaració de la renda, com fer una declaració de l'IVA, i també un tema que hem cregut que era
important, tot i que no és estrictament necessari, com és la gestió del temps. I per tant, l'hem inclòs perquè molta gent que comença s'ofega amb com organitzar-se l'agenda. Per tant, vam creure que era important oferir-lo com una sessió d'emprenedoria. Aquest és el programa, susceptible de ser modificat també, perquè si apareix una nova llei, perquè ja sabem que els divendres apareixen noves lleis, que implica canvis en alguna cosa del programa, doncs l'inclourem. Per tant, aquest fulletó ara és vigent, en el moment en què l'haguem de canviar, el canviarem, no passa res.